El Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu acull l'exposició Pobles Nòmades de Núria Duran, una mostra de l'obra més recent de l'artista on explora el paisatge a partir del seu propi cos, tant físic com emocional, donant forma a unes instal·lacions on la tridimensionalitat de la pintura pren protagonisme. Jo vinc del món del paisatge i clar, el paisatge té l'horitzó, llavors tota l'obra era molt horitzontal. A més volia anar com cap a, més cap a l'essència cada vegada i cada vegada més ratlles horitzontals, no? I al final va haver-hi un moment, bueno, els processos creatius són molt llargs i mai és una línia recta, vas endavant, vas enrere, però en principi el que va començar a passar és que aquestes horitzontals van començar a sortir del quadre bidimensional, a posar-se en vertical i a entrar dintre de l'espai. Vaig començar a crear com d'una altra manera, amb teixit i així, i tot es posava en vertical. I jo no sabia per què, a vegades els processos són inconscients, però també és lo xulo, no? Però un dia de cop i volta dius, ah, vale, que d'aquí estic parlant jo, no? Perquè i vaig entendre que estava parlant de mi i de l'altre, no? Del cos i de que nosaltres som el propi paisatge. L'exposició s'acompanya d'una projecció de tres accions performatives en la qual l'artista trasllada part del seu taller per convertir la sala del museu en un laboratori de creació. Hem creat una sala amb un laboratori d'experiència creativa, aleshores que té a veure amb posar el meu propi cos i l'acció performativa a l'obra. I aquí també hi trobaran un vídeo i una mica aquestes exploracions de cos i obra. Pobles Nòmades de Núria Duran s'emmarca en el cicle Cardedeu amb l'art vigent, un programa pensat per afavorir l'exposició d'art contemporani al museu i com a recurs educatiu per a grans i petits, amb la intenció d'afavorir l'aprenentatge dels llenguatges creatius actuals i la comunicació plàstica entre públic i artista. L'exposició estarà al Museu Arxiu Tomàs Balvei fins al 21 de maig de 2023.